Bona nit, benvinguts, benvingudes. El Fòrum de Debats inicia avui la seva 26a temporada, encara dins de l'any de celebració del nostre 25è aniversari, que com la majoria dels que són aquí em sembla ja saben que es va esdevenir el passat mes d'abril. I inicia la temporada amb els mateixos objectius que l'han orientat des de la seva fundació, ja fa una colla d'anys, com es pot comprovar. És a dir, la de promoure el pensament i oferir als associats i assistents en general informació, opinions, experiències, etc., que ens ajudin a entendre millor les transformacions que tenen lloc en la societat i el món actuals, amb la intenció de contribuir a que aquestes transformacions siguin favorables per al conjunt de la humanitat, començant per la realitat més propera, la ciutat, la comarca, el país, etc. Realitat prou agitada en aquests moments, sobretot en l'àmbit, en aquest segon àmbit que he esmentat, sense perdre de vista, però, la globalitat del món que ens ha tocat viure. Avui penso que inaugurem el curs amb un tema que s'inscriu de ple en el que acabo de dir i que l'hem resumit en el títol de Hegemonies, processos polítics i dinàmica nacional, que a més pot ser de gran actualitat en uns moments en què sembla que la manera de fer política ha de canviar i que la relació entre moviments socials i política s'ha de situar en una nova dialèctica. A més, tot això en un context de reivindicació nacional catalana que li dona unes característiques específiques. I la persona que ens exposarà el tema és un dels millors estudiosos de què disposem en el país, en Xavier Domènech, al meu costat. Historiador, com bé, de fet en aquesta fitxa ja les dades hi són, però ho resumeixo. Historiador, professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, on va obtenir el Premi Extraordinari de Doctorat, Premi Ciutat de Barcelona d'Història del 2006, etc. Ja em perdonarà si no esmento tot el seu currículum, que és molt extens. Ha treballat, però perquè pels que no el coneguin, per situar-lo una mica, ha treballat especialment en els àmbits de la planificació estratègica, l'avaluació de polítiques públiques, l'anàlisi social, cultural i política i projectes memorialístics. Ha coordinat el projecte Memòria del Futur, bases per al Pla Estratègic del Memorial Democràtic 2011-2015. També ha estudiat a fons el tema dels bombardejos durant la Guerra Civil, Barcelona, el de Granollers també, etc. D'entre les seves publicacions en podríem destacar, que resumeixo, en podríem destacar el llibre Hegemonies, crisi i moviments de resistència i processos polítics, que és del 2014, que, com es pot deduir fàcilment, em sembla, pel títol, és el que podríem relacionar més amb el tema de la conferència d'avui. També ha publicat Classe obrera, antifranquisme i canvi polític, el 2008, Lluita de classes, dictadura i democràcia, 2011, Quan plovien bombes, relacionat amb el tema que hem comentat abans, els bombardeigs de Barcelona i la Guerra Civil, 2008, entre molts altres, en què fa èmfasi, en la major part d'aquests llibres, en el valor de la memòria històrica. També podríem esmentar la seva participació en projectes de recerca universitària. N'esmento només un títol una mica llarg, però com a exemple, aquest de les transformacions jurídico-polítiques suscitades per la mundialització en l'àmbit de la democràcia i els drets humans, formes de participació i zones d'exclusió en l'exercici dels drets, 2008-2010. A més, podríem destacar o esmentar la seva implicació en el moviment Procés Constituent i que des de fa poc exerceix com a comissionat d'estudis estratègics i programes de memòria històrica, si el nom és el correcte, el nom també una mica llarg, de l'Ajuntament de Barcelona. Li agraïm, doncs, la seva presència avui aquí, a Vic, perquè les seves ocupacions actuals, aquestes que he esmentat sobretot de l'Ajuntament de Barcelona, li comporten una gran dedicació, moltes hores, i per tant ha hagut d'ajustar molt la seva agenda per poder ser aquí al Fòrum de Debats. Li agraïm doncs molt la seva presència o el seu esforç per ser avui aquí. Evidentment hem vingut aquí a escoltar-lo ell, no pas amb mi, que hem tingut molt vist, oi? Per tant li cedeixo
li cedeixo la paraula. Quan vulguis, Xavier. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la invitació al Fòrum de Debats. També moltes gràcies per tenir l'oportunitat de venir a Vic, perquè precisament en tot aquest procés d'aquests últims anys, que sí que he tingut a fer xerrades, conferències, diàlegs arreu de Catalunya, sempre em sabia greu no haver pogut venir a Vic a poder dialogar amb vosaltres. Jo crec que ara estem vivint, ho dic ja per anunciar la temàtica de fons de la xerrada, estem vivint un moment, jo diria que fa molts moments que estem vivint un moment d'enorme passió política, és a dir, en el qual el país sembla que no respira, que està absolutament pendent. Ho sembla i en gran part és cert, a més, no només que ho sembli, està absolutament pendent en cada moment d'un procés electoral i després del procés electoral per saber si una sèrie de representants polítics es posen d'acord o no, i sempre a l'últim moment, quan ja sembla que no tot és un desastre, es posen d'acord, no? Llavors sembla que segueixi avançant i avançant. I jo entenc que aquest és el debat, és el debat que ens ocupa, que ens preocupa, que ens tensiona constantment, és a dir, ara suposo que el debat que ens preocupa i ens ocupa i ens tensiona constantment és saber si Mas serà president o no serà president, què passarà entre Junts pel Sí i la CUP, què passarà amb els de més enllà, i llavors és el debat que ens té absolutament preocupats. Jo d'això no en parlaré, ja ho dic per no desil·lusionar, és a dir, no parlaré d'això. Si voleu en parlem en el debat, i no en parlaré perquè moltes vegades tinc la sensació que en els successius moments històrics que portem vivint en els últims anys, des d'orígens, corrents diverses, però que d'alguna manera a vegades conflueixen, a vegades divergeixen, en aquests successius moments històrics sempre sembla que estem en el moment del judici final, en cada nou moment històric sembla que ja ara sí, i posteriorment hem de seguir, no? S'ha de seguir, constantment s'ha de seguir. Ho dic perquè jo recordo, per exemple, a la fase de l'eclosió del que va ser el moviment del 15M, que a plaça Catalunya el crit absolutament era bonic, però era quan es reunia, em sembla que cap a les 7 o les 8 de la tarda, soc incapaç de recordar l'hora, es reunia una munió de gent allà i començava a cridar això de aquí comença la revolució, no? I s'estava anunciant que s'iniciava ja directament una revolució, que no és paraula petita, és a dir, i posteriorment aquell moviment que va ser enormement poderós i que va transformar moltes coses, en tot cas del sentit comú, de les agendes, de les discussions, també va generar frustracions, no? Paral·lelament, en el cas del moviment sobiranista, portem una dinàmica des del 2012 que també cada nou moment sembla que, és a dir, després abans del 9N, després del 9N, el 27S, després del 27S s'ha de fer un procés constituent i després s'ha de fer unes eleccions i unes altres. Vull dir que cada nou moment sembla que s'estigui en el moment final. I a vegades això ens està provocant, sobretot en aquesta última fase, que jo descriuria com una fase enormement politicista, és a dir, és evident que la majoria d'impulsos socials, d'impulsos polítics provenen de la mobilització al carrer, sigui del signe que sigui, però que el debat o la solució sembla que serà enormement de la configuració d'un sistema de partits polítics, de la configuració d'un Parlament o de la configuració d'unes eleccions, no? Aquest moment politicista a vegades ens porta, crec, és la meva opinió, puc estar absolutament equivocat, ens porta a perdre de vista aquells processos més de fons que expliquen per què arreu d'Europa, i no només d'Europa, s'estan vivint moviments no sempre coincidents, però moviments que estan posant en joc i en tela de crisi la legitimitat del sistema polític i la legitimitat del mateix sistema. És a dir, és evident que en el cas de Catalunya no cal parlar-ne gaire, portem diverses fases d'això. En el cas d'Itàlia, amb un format diferent, tenim el Movimento 5 Stelle. En el cas de Grècia hem tingut el que ha significat Syriza, ara també en crisi. És a dir, que en realitat estem vivint una crisi de legitimitat del sistema que no és només la crisi de legitimitat de l'estat espanyol o no és només la crisi de legitimitat del sistema de partits polítics catalans, sinó que és una crisi que s'està movent arreu d'Europa i que afecta
de fet, a la pròpia concepció de la Unió Europea en aquests moments. És a dir, aquella Unió Europea que sempre s'havia presentat i que molts havien reconegut com aquell espai de llibertats, com aquell anhel d'arribar a aquella Europa més democràtica, amb uns valors més civilitzats, amb un progrés més avançat. Aquella Europa també és l'Europa que es planta davant de Grècia després d'un referèndum i li diu no em serveix de res el teu referèndum, no em serveix de res els vots que han indicat i vosaltres fareu el que us diem. O és aquella Europa que té ara mateix una crisi potent amb el tema dels refugiats, és a dir, que fins i tot la mateixa Unió Europea està en aquesta crisi. Per tant, m'agradaria, més enllà d'entrar, que després hi entraré una miqueta en aquests casos concrets de crisis polítiques, si voleu, o de crisis més estrictament politicista, fer un pas enrere i anar a allò que és l'origen comú de totes aquestes crisis. El qual no vol dir que cada una d'elles tingui una història particular, unes reivindicacions particulars que enfonsen en l'arrel del temps els motius, els motivadors que expliquen la forma que pren aquesta crisi, que explica les reivindicacions, que explica els anhels, que explica l'horitzó final de solució de la crisi. És a dir, és evident que en el cas de Catalunya les solucions que es proposen no tenen que veure amb el cas de Grècia o amb el cas d'Itàlia o amb el cas de França, però hi ha quelcom comú que explica això, i aquest quelcom comú que a vegades sembla que en el debat oblidem o que no, jo crec que l'afrontem amb poca profunditat, en tot cas, parlem més de les conseqüències que de les causes, és la crisi que es desplega de forma evident a partir d'agost-setembre de 2008, aquell moment que descobrim que existia una cosa que es deia Lehman Brothers, que jo crec que ningú no sé si algú d'aquesta sala sabia l'existència de Lehman Brothers abans del setembre de 2008, jo no ho coneixia, tampoc no coneixia la importància del diferencial entre el bo espanyol i el bo alemany, i que això podia determinar no sé quantes polítiques socials, o sigui, tantes coses que no sabíem, que genera una onada i una crisi que com a mínim esdevé, afecta especialment el cas dels Estats Units, que afecta especialment el cas d'Europa, i que aquella crisi evidencia, per mi, i crec, no només per mi, crec que evidentment evidencia una crisi profunda, una crisi sistèmica, una crisi que no és només una crisi de Lehman Brothers o els efectes de la bolsa en el sistema financer. Per explicar això, espera un moment. És que vaig molt ràpid i després vaig de... Com començo això? Quan el 2008 no com afronto, és que tenia 12 papers i... aviam, quan el 2008 comença la crisi, Isabel II, la reina Isabel II, per començar per algun lloc, la reina Isabel II d'Anglaterra, suposo que coneguts per tots i totes. Fa pocs anys que hi és. Exacte. Isabel II se'n va, té una visita oficial a la London School of Economics, que és un dels grans centres de producció de pensament econòmic del món, és una de les grans acadèmies de referència, i a la visita li ensenyen els departaments, li ensenyen el que fan, li expliquen tot allò que s'està fent allà, i ella ho escolta atentament, fa el seu paper institucional d'escoltar atentament allò, i quan acaba tota la visita i li expliquen l'excel·lència d'aquell centre d'investigació, els hi fa una sola pregunta. I la pregunta que els hi fa, la sola pregunta que els hi fa aquells científics, aquells experts en economia mundial, aquelles persones que havien dirigit amb els seus estudis gran part, o havien legitimat gran part de les polítiques que s'havien fet fins llavors, la pregunta que els hi fa és: si vostès tenen aquest centre de recerca tan bo, tenen aquest centre d'excel·lència, com és que no havien previst la catàstrofe? És a dir, com és que no havien previst aquella crisi que ha sigut mundial? I curiosament, o sorprenentment, potser no tan curiosament, però es van quedar astorats, no van tindre resposta. De fet, van fer una comissió d'experts, i en aquesta comissió d'experts van estar 6 mesos discutint, aquells homes savis i aquelles dones sàvies, discutint quina era la resposta que li havia de donar a la reina, perquè clar, no era qualsevol que havia fet aquesta pregunta, no? De fet era la pregunta que es feia a tothom, però si la fa la reina sembla que se li ha de contestar. Fan una comissió d'experts durant 6 mesos i finalment emeten un dictamen per contestar a la reina, i el dictamen al final és molt senzill. El que ve a dir el dictamen és: en realitat no havíem previst
el caràcter d'aquesta crisi perquè mai hem analitzat ni hem pensat que hi hagués un risc sistèmic. És a dir, mai hem pensat que aquest sistema podria entrar en la crisi que ha entrat. I com que no era imaginable per nosaltres, a partir dels nostres dogmes, de les nostres creences, això no passava, o sigui, el capitalisme era un sistema que per si mateix funcionava, a partir que això no era imaginable, no ho estudiàvem, no ho analitzàvem, no miràvem el risc sistèmic. I de fet seguim igual. Seguim exactament igual. És a dir, el caràcter de la crisi al final s'ha reduït bàsicament a intentar explicar que durant els anys 90 del segle XX va haver-hi un conjunt de males pràctiques financeres, un conjunt de bojos rodejats de brokers instal·lats a l'entorn de la cultura de Wall Street, i que aquest conjunt de bojos instal·lats a l'entorn de Wall Street van fer una sèrie de pràctiques arriscades a partir d'una cultura molt pròpia d'aquests grans executius de la borsa, una cultura arriscada, compulsiva en relació a la búsqueda de grans beneficis, que haurien portat a aquestes males pràctiques, haurien portat a la crisi, a l'explosió de la crisi. Aquesta seria la primera explicació de la crisi. La segona explicació de la crisi ja no és aquesta, sinó és aquella ja tan coneguda de que en realitat l'origen de la pròpia crisi seria la insostenibilitat dels drets socials. És a dir, al final, aquella frase que suposo que recordareu, que es va repetir molt durant un moment, que era la frase aquella de hem viscut tots i totes per sobre de les nostres possibilitats, i el viure per sobre de les nostres... La crisi què és? La pretensió de viure per sobre de les nostres possibilitats. Jo recordo fins i tot en aquells moments inicials, la narrativa sobre la crisi és una cosa molt interessant que jo crec que portarà a investigacions, perquè la primera part de quan esclata la crisi, la primera narrativa és heu de salvar els bancs, o sigui, salveu els bancs perquè si caiem nosaltres, caiem tots. Cosa que, en certa manera, amb l'economia que hi havia tenia un punt de veritat. És a dir, si nosaltres ens en anem, som massa grans per caure. Si nosaltres caiem, cau tot. És o nosaltres o el caos. I en aquest o nosaltres o el caos es produeix la més gran transferència de recursos públics cap al sector privat de la història d'aquest país. Sobre el valor del 15% del PIB es transfereix cap al sector privat, en aquest cas al sector bancari. I un cop això s'havia estabilitzat, canvia la narrativa. I llavors ja no és que la crisi provingui d'aquesta realitat financera catastròfica, sinó que la crisi prové de que tots hem viscut per sobre les nostres possibilitats, perquè es nota amb el creixement del dèficit públic. Però el creixement del dèficit públic, en part, és conseqüència de la pròpia crisi, que fa augmentar el gasto social, i en altra part és conseqüència dels diners que us hem donat a vosaltres, que ens esteu dient que nosaltres som els culpables de la crisi. És una narrativa que hi ha un moment que canvia i que té un canvi evidentment molt intencionat. Bé, d'aquesta idea o d'aquesta diagnosi de la crisi, la correcció és precisament corregir aquestes males pràctiques financeres per una banda. En realitat s'ha corregit molt poc, però bueno, alguna cosa s'ha fet. És a dir, per tant, si és males pràctiques financeres més drets socials o cobertures socials que no es poden sostenir, la correcció de la crisi prové precisament d'això. És a dir, intentem solucionar aquestes males pràctiques financeres, reestructurem el sector bancari, fem tota una sèrie d'operacions i, per altra banda, retallem els drets socials. És a dir, el que en diuen la sortida de la crisi, en el nostre cas, li diuen devaluació interna. Com que no podem devaluar la moneda, fan una devaluació interna, però la devaluació interna, que és una paraula que sona així, la devaluació interna som nosaltres. És a dir, la devaluació interna són els nostres drets, els nostres hospitals, els nostres salaris, els nostres treballs. Això és la devaluació interna. Clar, si ho dius devaluació interna sembla que sigui una altra cosa, però en realitat queda molt més fi. És una cosa meravellosa en aquest sentit. Però, i de fet, certament, ara tots els indicadors anuncien que s'està sortint de la crisi. És a dir, que ja és molt curiós. Jo ara que estic treballant a l'Ajuntament de Barcelona, ja, per exemple, en les enquestes d'opinió hi ha una percepció generalitzada de la majoria dels ciutadans de Barcelona de que s'està sortint de la crisi. Sí? Però quan li preguntes, la pregunta és: vostè creu que estem sortint de la crisi? Sí. 50-60% sí. Vostè creu que la seva família sortirà de la crisi? No. Això és la majoria. És a dir, la percepció entre l'expectativa i la realitat familiar, hi ha un decalatge brutal. Però bueno, hi ha indicadors que apunten que se sortirà de la crisi. Jo crec que no. És a dir, crec, per una banda, perquè no és només una crisi, és una mutació, anem cap a un nou món.
perquè sí que és cert que els indicadors poden estar en aquests moments millorant i pot ser que tinguem una temporada bona, però el caràcter del diagnòstic d'aquesta crisi crec que és que s'ha fet intencionadament malament, i que en aquest intencionalment malament no s'està veient que no serà una crisi passatgera o que no serà una única crisi, sinó que parlarem de diverses crisis. Jo no sé si recordeu, a l'inici de la crisi hi havia aquell doctor, el de les crisis ninja, com es deia, no recordeu, per la televisió sortia un home, el Badia, que va escriure llibres, era un tio molt simpàtic, a més, i sortia amb em sembla que sortia amb el Buenafuente, no sé qui sortia, no? I bueno, explicava allò de la crisi, i tenia una explicació que era, ell explicava, bueno, tenim les crisis tipus B baixa, no sé si recordeu això, llavors posava una pissarra, feia la B baixa, que era la crisi del 93, no? La crisi del 92-93, que és una crisi molt dura, però que tu et recuperes ràpidament, no? I llavors la crisi B baixa, diu, l'actual no semblava que fos B baixa, portàvem anys ja de crisi, diu, bueno, hi ha les crisis tipus 1, no? Que tu caus, t'arrastres, es vas arrastrant, però sortiràs. Llavors, al final deia, hi ha les crisis tipus L, que no aclaria massa què passava al final del pal de la lletra, perquè no pujaves i no sabies massa com aniria. Però això és una visió que té molt a veure amb les crisis que s'havien viscut en els 90, sobretot, i els 80. És a dir, els economistes que en aquests moments estan fent uns anàlisis més complexos parlen de crisis tipus Sierra o W. És a dir, que això va fent... Per què? Perquè en realitat la base de la crisi, jo crec que són diverses coses, però per no estendre massa en aquest tema, la base de la crisi és que als anys 70 hi ha tot un model de creixement econòmic que s'estanca. Sobretot s'estanca per la part de la taxa de beneficis. La taxa de beneficis queda estancada i en alguns punts cau. Seria entrar per què, però bàsicament diríem que el salari social, el salari en drets socials a Europa i el salari també als Estats Units cada cop s'incrementa més a costa de la taxa de beneficis del capital. Això porta a una sèrie de reorientacions del sistema econòmic que bàsicament podríem agrupar en tres. Una primera, que seria l'externalització de l'economia, és a dir, la búsqueda constant de nous mercats i la creació de tota una sèrie d'aparells i mecanismes perquè les economies s'exterioritzessin. De fet, actualment, de la crisi actual, el que se'ns explica és que sortirem amb el comerç exterior, és a dir, que sortirem gràcies a la pujada d'exportacions, però clar, si tothom exporta, al final és una sortida dèbil, no? Perquè bueno, el comportament de les exportacions és molt bona i això és el que farà el motor de l'economia. Però això és un canvi radical. Pensem que fins als anys 70 l'economia més externalitzada del planeta, és a dir, aquella que exportava més, era als Estats Units d'Amèrica, des de la Segona Guerra Mundial fins als anys 70. I en realitat les exportacions als Estats Units, que era clarament el gran motor de les exportacions al món, en realitat només representava un 10% del seu PIB. O sigui, en realitat els Estats Units era una economia profundament autocentrada en ella mateixa. Això canvia radicalment a partir dels 70 i és l'obertura de mercats, i això ara estem veient un dels seus moments àlgids amb el tractat del TTIP. El tractat del TTIP, no sé si ho coneixeu, seria el més clar, és a dir, la creació d'àrees de lliure comerç en les quals les sobiranies de les grans empreses s'imposen sobre les sobiranies nacionals. Bueno, si voleu en parlem més després d'aquest cas. Una és l'externalització, l'altra és la introducció de noves formes d'organització del treball, el postfordisme, que permet que les empreses es puguin traslladar fàcilment d'un país a l'altre, que les formes de producció es puguin fer mundials i que debilita molt l'acció sindical. Això també suposo que és conegut per tothom, és a dir, guanyen molta més força les estratègies empresarials front a les accions sindicals perquè tenen capacitat de... Bueno, això és com, jo soc de Sabadell, la unitat hermètica de Sabadell, una gran empresa de Sabadell que va obrir una factoria a Xina. Bueno, l'obertura de la factoria de Xina li va permetre negociar a la baixa constantment els sous i les condicions laborals dels treballadors d'aquí. Bueno, això és conegut per tothom, vull dir que tampoc no cal entrar-hi més, o si voleu en parlem després. I després la financiarització de l'economia, és a dir, augmentar els beneficis a partir de la constant inversió en bolsa. Una inversió en bolsa que no busca rèdits productius, sinó que busca beneficis per la pròpia acció de la compra. Perquè ens entenguem, una acció a la bolsa, en principi tu compres un títol d'una empresa i aquest títol d'una empresa t'ha de donar dividends, no? Per tant, tu poses uns diners a la bolsa perquè creus en un projecte empresarial i creus que aquest projecte empresarial obtindrà beneficis. Això va canviar radicalment, no era veritat. És a dir,
tu no compraves una acció borsa perquè creiessis que portava beneficis a aquella empresa, la compraves perquè pensaves que pujaria i per tant la podries vendre, podries comprar-la a un preu i al cap d'unes setmanes, a vegades eren setmanes i a vegades eren dies, la venies a un preu més alt i el benefici d'aquesta acció econòmica no tenia res a veure amb el món empresarial, o tenia molt poc a veure amb el món empresarial. Això es va poder fer, aquesta intent d'augmentar els beneficis via acció financera es va poder fer perquè va haver-hi una sèrie de desregularitzacions financeres, i aquí no entraré massa, però aquí el govern de la Thatcher té un paper bastant important, però només situo dues, perquè la primera és quan el 1985 es permet que les inversions operin lliurement a totes les bolses del món, amb la qual es crea una gran circulació de diners. L'altra és quan als anys 90 s'elimina, en el cas dels Estats Units, una llei del 1933 que prohibia que els bancs de dipòsit fossin bancs d'inversió. És a dir, prohibia que amb els estalvis de la gent es pogués invertir a bolsa. I això ho havien prohibit el 33 per què? Perquè el 33 havia passat alguna cosa, que era el cas del 29, ho havien prohibit. Però això ho eliminen. Tota aquesta acció de financiarització de l'economia el que produirà, també per només posar dades sobre la taula d'això, el que produirà és que si la proporció, el 1982, ja era la proporció entre capital virtual, o sigui, entre el conjunt d'actius financers, el valor del conjunt d'actius financers del planeta Terra, entre el capital virtual i el capital real, el 1982 ja era de 5 a 1, o sigui, el capital virtual valia 5 vegades més que el conjunt d'actius físics de l'economia al planeta Terra, és a dir, necessitaves 4 planetes Terres per pagar la factura de l'especulació financera. Això té certa lògica, és a dir, que en principi el capital virtual representa el capital real. Això no acaba de ser cert perquè hi ha tot un tema de crèdit, d'inversió de futurs, però clar, aquest 5 a 1, i ja estava sobredimensionat just abans de la crisi, el 2006, es convertirà en un 16 a 1. És a dir, i això és la crisi, o és una part de la crisi. El conjunt del capital financer del planeta Terra val 16 vegades més que el conjunt de la producció anual del planeta Terra. El conjunt d'actius físics del planeta Terra. De fet, només en un espai que és el de mercats de futurs, que és probablement un dels espais més especulatius que hi ha en el capital financer, que als 90 pràcticament no existia, el 2008 representava 600.000 miliards de dòlars, és a dir, quan la producció en valor monetari del planeta Terra el 2008 era de 54.000 miliards de dòlars, és a dir, la diferencial era impressionant només en un dels mercats de futur. Si haguessin sortit de la crisi del 2010, que no ho vam fer, sortir de la crisi és que l'economia del planeta Terra creixi per sobre un 3%, és un sistema molt curiós, el capitalisme, perquè és un sistema que si tu produeixes exactament el mateix que l'any passat estàs en crisi. O sigui, quan et diuen si tu has produït exactament el mateix ja entres en crisi, sempre has de créixer per sobre com a mínim del 3% per no entrar en crisi. Si el 2010 haguessin sortit, el 2030 haguéssim arribat a una producció real del planeta Terra 2030 de 100.000 miliards de dòlars. Els mercats de futurs del 2008 eren 600.000 miliards de dòlars, és a dir, ni sortint de la crisi del 2010 s'hagués pogut pagar la factura especulativa d'un sol espai dels mercats financers. Per tant, això és la crisi. La crisi no són els drets socials, no són els estats del benestar. La crisi és qui paga la factura del casino. Això és la crisi. I això provoca aquests rescats, que en realitat són segrestos, que són per pagar les factures del casino. És per pagar qui paga la factura de tota aquesta especulació. I aquest pagament de la factura de tota l'especulació no es soluciona amb una sola crisi. És a dir, això són crisis, si voleu, i ojalà tinguem sort, són crisis que es poden deslocalitzar en diferents llocs del planeta, però no es soluciona amb una sola crisi. Però si aquesta només fos, per això dic que el risc sistèmic no contemplat, si aquest només fos ja seria brutal, però si només fos aquest un dels espais de crisi, però tenim alhora en ciernes, ja de fet ja fa temps, una crisi ecològica evident en el planeta Terra, hi ha
hi ha un informe, sembla que l'any 72 o l'any 73 el Club de Roma va fer un informe que es deia Los límites de crecimiento, no sé si el coneixeu, que explicava precisament que no eren sospitosos, no eren ecologistes, el Club de Roma no eren ni izquierdosos, rojos ni verdes, no, els límits del creixement del planeta Terra. Aquest informe el tornen a fer els mateixos amb molta més tecnologia el 2004. De fet es va publicar en castellà, em sembla que la Galaxy Gutenberg van republicar aquest informe, van fer, als anys 70 no tenien tants aparells de medició, i en aquesta publicació del 2004 feien 10, pels propers 50 anys feien 10 possibles escenaris medioambientals del planeta Terra. Dels 10 escenaris, només en 2 no s'entrava en bloqueig ecològic, només en 2. Això es publica el 2004. Un escenari si s'haguessin començat a fer les polítiques que s'havien de fer el 1982 i l'altre si s'haguessin fet el 2002, i l'informe es publica el 2004. Vull dir que alhora tenim, això també és dubtós, i després tot pot canviar i es poden introduir tecnologies, però teníem just abans de la crisi una crisi energètica brutal, absolutament brutal. És a dir, abans de la crisi financera anàvem a entrar en una crisi del petroli, perquè els preus del petroli estaven pujant de forma ascendent impressionant. El que passa és que la pròpia crisi financera va produir una baixada de la producció que va fer que es comprés menys petroli, i llavors es va salvar la crisi del petroli, la crisi dels preus del petroli. Però la crisi dels preus del petroli bàsicament es apunta a la possibilitat d'una crisi de la base energètica civilitzatòria. És a dir, tot el creixement econòmic que coneixem del segle XX és un creixement econòmic que es basa en l'existència d'una base energètica que és barata, fàcil de trobar i fàcilment transportable, que és el petroli. I de fet la humanitat sempre quan ha trobat, o sigui, mai se li ha esgotat la base energètica anterior, l'ha substituït perquè n'ha trobat una de millor i més eficient. És a dir, vam passar de la biomassa, la tracció animal, vam passar d'això al carbó i vam passar del carbó al petroli. Però quan vam passar del carbó al petroli no és que el carbó s'estigués acabant, és que es va trobar una cosa millor. El carbó no s'estava acabant en aquells moments. Ara és la primera vegada que se'ns acaba la base i no tenim un substitut clar. Evidentment n'hi ha, però és molt més plural i molt més complex. Per tant, per això es parla d'aquestes crisis tipus Sierra, no? Perquè tu pots sortir de la crisi financera augmentant els preus de petroli i llavors, m'enteneu, ara no ha passat per el tema de la tècnica del fracking, però no entraria massa en aquests temes. Bé, per tant ens trobem amb una crisi que és més profunda, que és més de fons, que té a veure amb canvis operacionals fets als anys 70 i que genera un espai brutal de crisi de legitimitat dels sistemes que es veuen afectats per aquesta crisi. I de fet és per aquest motiu que a partir del 2010, si la crisi comença el 2008, a partir del 2010 començarà a veure escenaris polítics, situacions polítiques, accions al carrer i models de canvi absolutament inesperats. Jo crec que si ara mateix tots fem un exercici mental i ens situem en el 2002 o el 2003 i pensem que ens expliquen que viuríem tot el que hem viscut després, en aquell moment no ens ho haguessin cregut. És a dir, de fet, jo això me'n recordo converses amb activistes que havien protagonitzat els moviments d'antiglobalització, que clar, el que afirmaven era el pitjor del que dèiem durant els anys 90, o sigui, el pitjor del que estàvem dient és que era cert i ni nosaltres mateixos ens ho creiem. És a dir, que imaginar l'escenari del que passaria després era quelcom bastant inimaginable, almenys per generacions de gent que no havien viscut altres crisis potents. És en aquest context que hi ha una inestabilitat impressionant dels sistemes polítics. I de fet viurem en aquest és l'emergència d'un nou tipus de moviments socials o moviments de protesta i l'emergència d'un nou tipus de moviments polítics. El que anuncia, el primer anunci de que venia una nova època amb això van ser les revolucions àrabs. Les revolucions àrabs que, amb un final incert, com hem sapigut ara dissortadament, amb un final fortament incert, però que les revolucions àrabs apareixen de cop en aquell escenari, després d'una crisi de 2 anys, apareixen com una gran esperança. És a dir, l'impacte de les revolucions àrabs no només és un impacte que es visqui en els pròxims països àrabs, sinó que és un impacte que és global. Primer perquè de cop estem a parlar de la paraula revolució, que semblava una paraula completament en desús. Després simbòlicament, és a dir, la forma que tenen les revolucions àrabs, no tant el contingut, perquè jo crec que tenen una lògica pròpia, però la forma impacta fortament en els moviments de protesta europeus. És a dir, l'ocupació de les places, no? La plaça Tahrir,
l'ocupació de les places, en el cas del 15M, és a dir, hi ha un element simbòlic de tot això. Totes les mobilitzacions fortíssimes que es viuran a Grècia, però a Grècia tenen un format que és clàssic, no perquè sigui la Grècia clàssica, però sí que és veritat que a Grècia seran mobilitzacions sindicals molt fortes, fins i tot el moviment més radical és un moviment anarquista, insurreccionalista molt clàssic, d'actuació molt clàssica, i de fet fins i tot la pròpia Syriza és com un front popular dels anys 30, és a dir, una coalició de partits d'esquerres també molt clàssic, però Grècia també viurà unes grans onades de mobilitzacions i de configuració de noves organitzacions polítiques que a més finalment arribaran al poder, també amb un final incert. Per això d'això que moltes vegades veiem les fases com finals i després hem de veure què passa després. El cas de Portugal, probablement Portugal és un país que curiosament comparteix moltíssimes coses amb nosaltres, i amb els catalans ja ni te cuento, després de jo vull la independència de Portugal, però és un país que jo crec que tota la resta de la península li gira completament l'esquena, és a dir, no hi ha coneixement de... És a dir, aquí es va dir el 15M és fortíssim, i quan es buscaven les arrels del 15M es parlava dels moviments d'antiglobalització, es parlava del que havia passat als països àrabs, i ningú mencionava l'arrel més directa, que era el moviment de la Generació Rasca, que es va viure al març. El 15M comença el 15 de maig de 2011, la Generació Rasca és del març de 2011, és anterior. És més, la Generació Rasca té una forma de mobilització molt similar al 15M inicialment, és a dir, ja és una mobilització que es produeix per Twitter i per Facebook, o sigui que es genera en Twitter i Facebook, que convoquen també un dia de mobilització, el març de 2011, i que es treuen 300.000 persones al carrer. No és irrellevant 300.000 persones al carrer. El 15M en realitat en va treure 150.000 a la primera mobilització. És a dir, no, va ser molt més potent. Primer perquè Portugal és molt més petit que l'estat espanyol i per tant en termes absoluts i en termes relatius van treure moltíssima més gent al carrer. La diferència entre un moviment i l'altre, i per això el 15M es va convertir en el referent, va ser l'ocupació de les places. Però en capacitat de mobilització inicial i a més el moviment portuguès és el que realment genera els discursos que després fan servir el 15M, és el que genera les formes de mobilització que si vosaltres busqueu els manifestos, els tipus d'escrits que s'estaven fent a Portugal abans dels que s'estaven fent a la península són gairebé idèntics, si no copiats, els d'aquí en relació allà. Aquests moviments tanmateix actuen en espais diferents i expressen coses diferents. Per què? Perquè, sobretot pels horitzons de canvi, que és un dels grans problemes que jo crec que tenim, que ens trobem políticament actualment. En quin sentit m'estic referint a això? En el cas dels països àrabs, la mobilització anava contra les dictadures. L'objectiu era la democràcia. Era un objectiu de canvi sistema clar. És a dir, després ja veu que no és gens clar i que tot és molt complex, però allò que impulsa la mobilització, aquell moment de canvi final, és molt fàcil d'identificar. És a dir, és el moment que s'acabi la dictadura i que puguem votar en unes eleccions i que hi hagi pluripartidisme, i això ens portarà a la llibertat. Bueno, després això, també com sabem arreu, és més complex i en el seu cas a més ha sigut molt dur. Però en el cas de les mobilitzacions que es viuen a Portugal i que es viuran a l'estat espanyol, les del 15M, actuen i que a més seran detonants una altra cosa, perquè després del 15M vindrà tots els moviments dels Occupy Wall Street, és a dir, tots els moviments que després es fan globals a Londres, a Austràlia, que expressen una mateixa realitat. Aquests moviments actuen en sistemes democràtics. Per tant, quin és l'horitzó? Quin és l'horitzó d'aquesta revolució que es deia a Plaça Catalunya? A Plaça Catalunya, a Sol, a tants i tants altres llocs. Aquesta mobilització, de fet, expressa una gran crisi de la democràcia, una gran crisi de la legitimitat de la pròpia democràcia, una gran crisi d'hegemonia, és a dir, de creença de la població en els discursos que s'han fet constantment des del sistema. És a dir, això per la pròpia gestió de la crisi. És evident que això era una crisi econòmica, però es va convertir rapidíssimament no només en una crisi cultural, no només en una crisi política, sinó en una crisi de la pròpia creença en el sistema democràtic. Per què? Per la pròpia imposició que genera. És a dir, quan Mariano Rajoy guanya
cas de Zapatero, el cas de Zapatero el maig del 2010, si no recordo malament. Zapatero a l'inici de la crisi primer explica que no hi ha crisi, no? Després expliquen, que encara és més divertit, expliquen que refundaran el capitalisme. Hi ha un moment, no sé si us recordeu, a l'inici de la crisi, que fan una trobada, sembla del G7 o el G20, no sé, el G20, fan una trobada que va al Sarkozy, que també fa el Sarkozy, un conservador de pro, dient que el capitalisme s'ha de refundar. Semblava increïble en aquells moments tot allò, no? I llavors diuen que reuniran, no sé si s'havien de reunir a Washington, no me'n recordo on es van reunir, i que refundarien el capitalisme, tal qual. Mira que el Pedro Solbes, que no és una persona que políticament m'hi senti gens pròxim, que era el ministre d'Economia en aquells moments, se'n van fotre, i de fet se n'en fotia el seu propi president, que quan li pregunten pels resultats d'aquesta cimera que havia de refundar el capitalisme, el Pedro Solbes diu, bueno, uno no se levanta por la mañana, se toma un café i refunda el capitalisme. I penses, una mica de raó té això no és tan fàcil. Però és una crisi de la pròpia democràcia en la mesura, maig de 2010, Zapatero ha dit que ell seguirà mantenint les seves polítiques, de fet, primer inicialment gairebé no reconeix ni la crisi, maig de 2010 rep una triple trucada de la senyora Merkel, del senyor Obama, i desconec el nom, i d'aquí reconec la meva ignorància, del secretari general del Partit Comunista de Xina, que això devia ser algú bastant... A mi em truca el secretari general del Partit Comunista de Xina i dic, com va la revolució por ahí? I bàsicament el que li expliquen és que ell ha pogut dir el que hagi pogut dir en seu parlamentària, que ell ha pogut dir el que hagi pogut dir guanyant eleccions, però que farà una altra cosa, i aquesta altra cosa són una reforma laboral, una gran preocupació en aquell moment de la crisi per el tema de les jubilacions, que semblava que era un tema molt urgent, és a dir, perquè deien que el sistema de jubilacions podia entrar en crisi el 2020 i pico, si no es reformava, i això era molt, molt urgent. Amb la crisi que tens actual, el 2020 i pico amb les jubilacions, potser que t'hi preocupis llavors, no? Perquè ara mateix n'hi ha un altre que es diu atur, però no, semblava que era central el tema de les jubilacions. És a dir, una sèrie de mesures que anaven en el sentit... Clar, fins i tot quan puja en aquells moments hi ha diversos reconeixements de polítics que donen que pensar. Quan el tripartit es presenta a les últimes eleccions, que perd, que guanyarà Convergència, Montilla fa unes declaracions brutals. Els ciutadans de Catalunya han de comprendre que les urnes i el vot i la democràcia tenen un límit, i aquest límit es diu mercats. Aquesta frase és impressionant, feta per un dirigent, com en aquest cas president de Catalunya, perquè dius, si la democràcia té un límit i el dret té un límit i aquest límit es diu mercats, per què et votem? Tu per què serveixes aquí? És a dir, però el mateix Mariano Rajoy hi ha un moment que reconeix, perquè diu que havia posat el poder per baixar impostos, no? O perquè no, ell mateix reconeix que no li agrada les mesures que estan prenent, és a dir, que no van en el seu programa i que no és el que volien fer. Clar, això el que provoca és que allò que és una crisi econòmica es converteix ràpidament en una crisi de la democràcia, perquè fa absolutament evident que tot el que ens està passant, que totes les polítiques que ens estan aplicant, que tot allò que ens estan imposant té molt poc a veure amb el dret a vot, té molt poc a veure amb la pròpia construcció del que és la democràcia, de la sobirania del poble, i té a veure amb altres sobiranies que probablement tothom era de sentit comú popular, que els grans bancs, que els grans poders financers tenien molt poder. Això ho sabia tothom, sí, això ho sabia tothom. Però una cosa és que ho sàpigues i l'altra és que t'ho trobis cada dia a la televisió. Una cosa és que ho sàpigues i que et baixin el sou. Una cosa és que ho sàpigues i que et tanquin un cap. Això no és només saber-ho, és viure-ho en pròpia carn. És a dir, és una crisi de tota la legitimitat de la democràcia, que alhora esdevé una crisi molt forta de les esquerres. Molt forta de les esquerres. Per què? Perquè els governants democràtics estaven demostrant que tota la retòrica que tenia el sistema, tu votes i et representem, aquesta retòrica no funcionava. A les esquerres és una doble crisi, perquè no només no funcionava la democràcia, sinó que no funcionava el projecte que animava l'esperit de l'esquerra. O sigui, l'esquerra havia nascut per dominar aquella bèstia que es deia capitalisme. El capitalisme desfermat, és a dir, per dir no, hi haurà un pacte social, hi haurà unes polítiques socials. Clar, en el cas, pel PP pot ser una crisi, però per les esquerres era molt més, era una doble crisi. I de fet, si no entenem el propi 15M. O sigui, el 15M, com en altres moviments, té unes característiques que el fan absolutament sorprenent en aquells moments, però que s'entenen en aquell context. Quines característiques? Els dos principals crits del 15M són allò de ningú no ens representa,
Bueno, és la de no som mercaderies en mans de polítics i banquers. Jo crec que això ja és només aquesta frase, però també és aquell crit de ningú no en representa, és a dir, expressa una gran crisi de representativitat, no es gesta des de organitzacions clàssiques, per aquesta crisi que estaven vivint, de credibilitat que estaven vivint aquestes organitzacions clàssiques. Des d'on es gesta? Des de les xarxes. El 15M és un moviment, és probablement el primer moviment, és veritat que té precedents, el d'UV de Vivienda amb un mail viral, les mobilitzacions a l'entorn de l'atemptat de l'11M, que també van ser missatges d'SMS, és veritat que hi ha precedents. És veritat que hi havia molts moviments socials que utilitzaven les xarxes, però en aquest cas diferencial és que s'organitza des de les pròpies xarxes. És a dir, no hi ha un espai exterior que utilitza les xarxes, sinó que són les xarxes. Per què són les xarxes? I per què les xarxes en aquests moments? Que això també va crear una gran il·lusió. És a dir, que Twitter podia provocar la revolució per si mateixa. És a dir, aquella idea de si tu tens un Twitter i un Facebook, bueno, ja està, no? El partido de Lenin és una broma comparat amb això, no? Això, la revolució es fa des de les xarxes, després es va descobrir que no, des de les xarxes. Per què? Perquè és un moment, com ho explicaria? Ho explicaré amb un exemple perquè s'entengui. Quan es produeix un exemple, però no vull fer una comparació absoluta, només vull explicar l'exemple. Quan es produeix la Blitzkrieg, la guerra llampec que produeix la invasió de les potències nazifeixistes, de fet bàsicament de l'Alemanya nazi, invadeixen tota Europa d'una forma espectacular, absolutament espectacular, és a dir, a França, la Grande, la línia Maginot, allò que havia de resistir qualsevol cosa, cau, si no recordo malament, en 13 o 14 dies. O sigui, a l'inici de la invasió, estic parlant de la memòria, és el 4 de juny, i el 16 de juny, no, el 6 de juny entren a la frontera francesa, i el 14 ja arriben a París, i el 18 de juny hi ha l'armistici. És a dir, la gran França cau en res. Quan es produeix allò que destrossa absolutament tot i que produeix, o que allò en el que havien cregut els europeus, els seus dirigents polítics, les seves idees, la seva concepció del progrés, la seva concepció de com funcionava tot es derrumba de cop. Imagineu-vos ara de cop l'Alemanya nazi t'ha envaït i tot el que tu creies ha desaparegut de cop i tu creies que això no era possible. O sigui, imagineu-vos el nivell de destrucció de creences i de valors que es pot produir en aquell moment. La resistència què fa? L'inici de la resistència què fa? L'inici de la resistència és fer diaris, que diu, potser que agafis una metralleta, no? Doncs no, el primer que fa la resistència és escriure cartes i fer diaris. S'arriben a fer, a França arriben a haver-hi 1.000 diaris clandestins, a Dinamarca s'arriben a tirar 10 milions d'exemplars de publicacions clandestines. Diaris per què? Perquè estàs sol, perquè estàs envaït, perquè no saps qui ets, i per tant la primera acció és saber qui sou. O sigui, qui som, qui estem disposats a resistir, qui som aquesta gent, com ens reconeixem, i en aquesta acció no només hi ha una acció informativa, hi ha una construcció d'una identitat. Els grans moviments de resistència de la Segona Guerra Mundial són moviments de reconstrucció nacional. En el cas d'Itàlia es parla del Secondo Risorgimento, de les lluites patriòtiques, és un element de reconstrucció d'una nació que ha caigut, una nació que ha fallat tota ella, i per tant no és només una resistència contra l'invasor, sinó una reconstrucció que ens faci més forts perquè vam ser dèbils. Sí? Aquesta búsqueda es fa inicialment en cartes. El que va passar amb el cas de Twitter o les xarxes, ja he dit que faig la comparació però no d'allò, el que va passar amb el cas de Twitter o les xarxes és el mateix, la crisi es viu des d'una tremenda soledat. Si veus la televisió hi ha un discurs únic, cada dia et posaven, no sé si us recordeu, cada dia et posaven, obrien els telediaris amb no sé què havia passat a la bolsa de Frankfurt o a la bolsa de Nova York i tu havies d'estar patint, no? I havia canviat tot i no semblava que la veu d'aquell patiment, la veu de què està passant o la veu de la denúncia de com podia ser que això estigués passant estigués en lloc. En aquest estat de xoc la gent es reconeix a les xarxes socials. O sigui, les xarxes socials construeixen les noves identitats i per això el 15M té aquest punt, si voleu, des de l'esquerra clàssica té un punt friqui. És a dir, la cançó del 15M, de la revolució, és Amaral. No sé si heu escoltat la cançó de... No és ni la Internacional ni les barricades, la Marsellesa a Madrid es cantarà una miqueta, però és la cançó d'Amaral, no sé si heu escoltat la revolució d'Amaral, però un no pensaria que seria una cançó... O sigui que Amaral la va escriure, sí, però no crec que estigués pensant que la gent la cantaria com una mobilització. O un dels grans símbols subversius era V de Vendetta. És a dir, les màscares
d'un còmic que s'havia convertit en una pel·lícula de consum de masses, una pel·lícula que tenia un origen en el còmic fortament llibertari, però que no era prop ni Bakunin, era un còmic popular. És a dir, tots aquests símbols, per què? Perquè en aquesta construcció s'agafen els elements de consum de masses per construir aquell imaginari. Bé, m'estic enrotllant molt i vaig tancant, i a més hi havia coses que m'he deixat pel camí. Aquell moviment té, a més, un enorme suport popular, el 80%. Mai un moviment que havia qüestionat el conjunt del sistema havia tingut el suport popular que va tenir aquella explosió. A l'entorn del 80% de la població estava d'acord amb els objectius que expressava el moviment. Per tant, tenim sobre la taula aquell moviment com a expressió d'una gran crisi de legitimitat de tot el sistema, i de fet el més paradoxal és que el moviment 15M es produeix sota governs Partit Socialista Obrer Espanyol, i de fet al final del 15M guanya el Partit Popular. És una d'aquelles grans paradoxes. S'estava fent la revolució i al final de la revolució hi havia la cara de Mariano Rajoy, que és una cosa no gaire del gust, suposo, dels activistes del 15M. També només a partir d'aquesta perspectiva s'entén, per mi, la gran explosió del moviment sobiranista. Perquè totes aquestes... Estem parlant de les causes comuns de tots aquests moviments, després hi ha les causes particulars, que això entraríem. Per què? Perquè la forma que té, la forma de gestió de la crisi és una forma de sostracció constant de la sobirania popular cap a altres sobiranies. És constant de pèrdua de control de la pròpia vida de les poblacions. I a més té una forma d'imposició que va de dalt a baix, la troika, és a dir, el que digui Goldman Sachs, fins i tot ara tot això, com que vivim un debat tan polític, ho estem perdent de vista, però hi ha un moment que és espectacular. És a dir, Luis de Guindos, que era el responsable del Lehman Brothers a Espanya i Portugal al moment de la crisi, el ministre d'Economia a Itàlia, es produeix pràcticament un cop d'estat contra una persona que pensava indesitjable, que és Berlusconi. Vull dir que no vaig poder-hi un moment, però per posar Mario Draghi, qui era? Monti, Mario Monti, no? Que era el responsable de Goldman Sachs. És a dir, a Grècia, a tot arreu hi ha un moment en el qual aquelles persones que havien sigut les gestores del gran desastre els posen directament en responsabilitats polítiques per controlar aquest pagament. És clarament una imposició duríssima sobre les poblacions, fins i tot dels personatges directes, és a dir, els personatges directes implicats. Bé, per tant, aquesta imposició és una crisi de la democràcia, una crisi de la sobirania, que a més acostuma a anar del centre a la perifèria, perquè a Europa li diu l'estat central li diu a la Generalitat, i la Generalitat ens ho diu a nosaltres, i aquí s'ha acabat Per tant, aquests moviments no són només moviments usualment de reclam de noves polítiques, sinó que són moviments de reclam de més democràcia o de democràcia, és a dir, en el cas del 15M era claríssim, democràcia real, més clar l'aigua, i alhora són moviments de dignitat nacional, perquè és la pròpia dignitat nacional del subjecte sobirà el que es veu profundament, i per tant prenen la forma, igual que s'havia pres a la Segona Guerra Mundial, no només de moviments de reclam social, de reclam polític, sinó de grans moviments de reconstrucció i de dignitat nacional. I jo crec que una part de l'emergència del moviment sobiranista s'explica per això. Hi ha altres parts, ja sé, perquè això tindria molts temes, i a més és un moviment com que és tan ampli, és contradictori i té projectes polítics diferenciats a dintre. I alhora diria que un dels grans signes, aquesta és la fase, podem dir, aquesta fase de 2011, 2010, 2011 fins a 2012, és la gran fase d'explosió del carrer, pràcticament sense traducció política. A partir del 2012, 2013, 2014 comencem a veure les traduccions polítiques, i aquestes traduccions polítiques prenen la forma de nous moviments polítics, la forma del que es coneix, a mi és una paraula que no m'agrada gens perquè soc historiador i llavors no som així, que és el que es coneix com la nova política, el que es va posar de moda parlar de la nova política, i això no és nova política, i això sí que és nova política, i ningú no sabia ben bé què era això de la nova política, perquè és una cosa que es va reinventant a elecció a elecció, i per tant ningú no ho pot definir, perquè ho defineix ja és vell l'any demà. Però això que es parlava com a nova política, que
que jo ja et dic que no considero tan nova, va prendre la forma de moviments populistes. I m'intento explicar, perquè la paraula populisme és una paraula profundament desprestigiada en aquest sentit. Quan em refereixo a moviments populistes és davant d'un tipus de crisi que es viu com una crisi de sobirania, per tant el que reclama és el poble, i el poble és en el cas del 15M això era claríssim, o sigui, el 15M s'autorepresentava com el poble, i en el cas del moviment sobiranista és absolutament claríssim, és a dir, el moviment sobiranista s'autorepresenta a si mateix com el poble davant d'una agressió, a més sempre exterior. És una agressió exterior, vingui del capital financer, vingui de l'estat espanyol, però sempre és una agressió que es percep com a exterior. Això és clàssic d'aquest tipus de moviments polítics, d'aquest tipus de moviments polítics. Als anys 30, les dos grans, no les dues grans innovacions polítiques, perquè una és anterior, però les dues grans fórmules polítiques que prenen cos a l'Europa dels anys 30, les dues són moltes coses, però també són populistes. Per una banda, és un moviment que pots llegir-lo, estic parlant de la forma política, després el contingut pot ser radicalment diferent i confrontat. Per una banda, el propi feixisme, hi ha una cosa que s'oblida fàcilment. Mussolini, sembla que és l'any 34, l'any 34 Mussolini, amb el crisi del decret del 29, prohibeix als bancs donar crèdit. Sí, prohibeix als bancs donar crèdit i diu, a partir del crèdit només el donen a l'Estat, perquè vostès quan donen crèdit es converteixen en perillosos. Sí? Vostès fan de banc de dipòsit perquè els imposi els seus diners, perquè els tregui, si volen fer una inversió la fan, però no donguin crèdit, no juguin amb el crèdit, amb l'especulació. Això vol dir que Mussolini, i això ho fa per dir una retòrica nacional forta. Això vol dir que Mussolini fos progressista d'esquerres, ni molt menys, també estava baixant els salaris dels treballadors, no estic dient això, però és una forma de populisme la idea de tenir una agressió que prové, en aquest cas, del capital financer dels anys 30. Però l'altre populisme és el front populisme. El front populisme també és Lluís Companys, és el front d'esquerres de Catalunya, és el front popular d'Espanya, és el front popular de França, el front popular de Xile, que també són partits que s'han reivindicat en molts casos d'una retòrica de classe, de lluita de classes, i que de cop aquesta retòrica de lluita de classes o aquests principis de lluita de classes segueixen presents, evidentment, però prenen la forma del poble. És el poble que lluita. Aquesta idea del poble i aquí, en el cas actual d'Europa, és això que estem veient. És a dir, en el cas de Grècia, un front populisme clàssic, Syriza, que és un front populisme clàssic. En el cas d'Itàlia, jo diria, m'atreviria a dir, un populisme postmodern, el Movimento Cinque Stelle, de Beppe Grillo, no sé si el coneixeu gaire, però és una cosa, Beppe Grillo. Sí, però és un pallasso, en la millor tradició del que és ser pallasso, és a dir, és un bufón. A Itàlia hi ha una llarguíssima tradició, aquí també hi és però no és tan forta, d'una llarguíssima tradició de bufons. Els bufons com a persones que generen una crítica al poder, és a dir, que utilitzen la sàtira política, aquí també la tenim, és Polònia, però el bé negre, i també tenim una tradició molt llarga d'això, però en el cas d'Itàlia és molt més, jo diria que és molt més potent, perquè hi ha la Sabina Guzzanti, hi ha el Beppe Grillo, hi ha una tradició molt llarga, el Dario Fo, és molt llarga, però és un bufón que de cop passa a algú extraordinari en aquest bufón, per això dic que aquest canvi polític és un bufón que feia de bufón i un dia decideix presentar-se a eleccions i treu un resultat extraordinari i crea un moviment que és el Movimento Cinque Stelle, sí? Que és postmodern, ara hauríem d'entrar a explicar per què és postmodern el Cinque Stelle, però vull dir, o inclús en el cas de França, en França es pot observar ja des de l'extrema dreta, en el cas del Front Nacional. Si jo recordo una entrevista impressionant que li van fer a la Jean-Marie Le Pen, a la filla del líder històric, que és una entrevista que li van fer a la Sexta, em sembla, a l'Anna Pastor, que era una entrevista que veus clarament el xoc, o sigui, la periodista volia enquadrar-la molt en dir vostè és una racista, vostè és una tal, vostè és tal, i les respostes que feia ella eren brutals, perquè ella deia nosaltres ens presentem a les eleccions europees perquè volem acabar amb la Unió Europea, perquè entenem que la Unió Europea actua contra la sobirania popular francesa i entenem que França ha sigut, que el poble francès ha perdut capacitat de decisió amb aquesta. O sigui, estava fent un discurs que venia del feixisme i que no...
després quan rasques, no estic d'allòs, però que el discurs que feia era una defensa neta de la sobirania popular front a uns poders que tindrien problemes per explicar que ells també l'estan defensant. És a dir, i aquest cas és un populisme tenim, i el cas d'Espanya surt el fenomen Podemos, o surt primer el 15M, després surt el fenomen Podemos, que és populisme també, i en el cas de Catalunya surt un moviment nacional popular, que també és populisme. És a dir, si un es sostreu de la càrrega pejorativa del nom de populisme, i aquestes són les noves formes polítiques que estem vivint, molt diverses, a vegades en continguts i naturalesa de fons diferent, pot ser fins i tot contradictòria, però que prenen formes similars, perquè la crisi que estem vivint és una crisi de democràcia que ens està afectant a tots i a tots aquests pobles actualment. El gran problema d'això, i ara sí que vaig acabant i no m'estem més, el gran problema és els horitzons. Quins són els horitzons d'esperança? És a dir, en el cas de tot moviment polític o tot nou moviment polític necessita finalment un horitzó d'esperança de realització, i aquí hi ha una gran tallós, perquè pensem, en el cas del 15M això és molt evident. El 15M té el suport del 80% de la població, per tant li donen suport gent que va votar el Partit Popular, i això té a veure en que molta gent pot estar d'acord en que el sistema no funciona, però això no vol dir que pensi que hi ha alternativa. És a dir, per una banda hi ha la por que el canvi vagi pitjor, però per l'altra no només hi ha això, és la idea de quina és l'alternativa. Bueno, és el que deia la Margaret Thatcher, no hi havia fet Rajoy, ho repetia, no hi ha alternativa. És a dir, en el fons està dient, bueno, esto es lo que hay, o sigui, tampoc us podeu queixar, podeu estar en contra, no hi ha alternativa. I de fet el que havia entrat en crisi, entre moltes altres coses, amb la crisi del 2008 era la promesa neoliberal. La promesa neoliberal era una promesa que, i també forma part d'aquesta crisi, la promesa, moltes vegades el neoliberalisme des de l'esquerra ha estat llegit molt malament, al meu parer. Què vull dir amb això? És a dir, el neoliberalisme és una ideologia, una menjada de coco que li fan a la gent a partir de moltes operacions culturals, de propaganda, una sèrie de creences imposades de que tot ha de ser, que tot s'ha de privatitzar, que tot s'ha de regular, que no hi ha tot, que tot ha de funcionar a partir del mercat lliure i tot això. I no es veu que el neoliberalisme també funcionava com un pacte social. Quin era el pacte social? I el cas de l'estat espanyol i el cas de Gran Bretanya són molt similars, perquè també els dos hi ha bombolles immobiliàries, els dos s'implanten polítiques neoliberals. Quin era aquest pacte? El pacte de fons, no escrit, era evidentment en la implantació d'aquestes polítiques de desregularització vosaltres perdreu, els vostres contractes cada cop seran més precaris, evidentment hi haurà menys drets, perdreu per aquesta banda, però per l'altra tindreu un espai en el qual tindreu una economia a crèdit. Els dos països de la Unió Europea que tenen més targetes de crèdit circulant són Espanya i Gran Bretanya, els índexs però molt alts, tindreu una economia a crèdit, per tant és veritat que potser tindreu salaris més precaris, tindreu tal, però podreu consumir igualment, és a dir, no perdreu la perspectiva del consum, de fet fins i tot la podeu incrementar i a més podeu fer diners. Amb el tema dels béns immobles, però l'especulació immobiliària no només és una operació de les grans companyies, tothom podia, no tothom no, jo per exemple no he sortit mai del lloguer i no he aconseguit mai una propietat, però bueno, diguem que no afectava només a classes socials molt altes, sinó que tothom podia jugar amb aquest tema immobiliari. Per tant, el neoliberalisme des de la perspectiva dels drets i de la regulació podia ser, però des de la perspectiva de les poblacions no era ben bé així. O sigui, hi havia una creença en que allò produïa creixement, i de fet ho produïa, un creixement econòmic espectacular, que hi hauria cada cop més recursos, tot això passava. El problema és que, clar, el crèdit és una cosa fantàstica en la qual tu reps diners del futur. Un dia, el problema és quan arriba aquest futur i s'ha de pagar, no? Aquest és el problema, és una operació meravellosa, no, està bé, perquè és una forma de permetre inversions i tot això, però i al final un dia has de pagar la factura. Certament és la crisi d'aquesta promesa, perquè entra en crisi, però davant del fet que no hi ha alternativa, un discurs neoliberal pot seguir funcionant. És a dir, bueno, fem totes aquestes operacions, farem més reformes laborals, us traurem les jubilacions, però us prometem que amb tot això tornarà al creixement econòmic, podreu tornar a la festa.
d'alguna manera podeu tornar a la festa. I encara que jo consideri que tot això en realitat la culpa és dels bancs, que la culpa és dels polítics, davant del fet que no hi ha alternativa, doncs aviam si podem tornar a la festa, no? I gran part d'aquest vot, no tot evidentment, hi ha un tema de valors, de principis evidentment, però aquesta esquizofrènia en estar d'acord en un moviment com el 15M i acabar votant amb Mariano Rajoy, no? És una esquizofrènia que al final s'explica també per aquestes coses. Per tant, hi ha aquest primer horitzó d'esperança, perquè és un horitzó d'esperança que jo diria que està caducat i que caducarà cada cop més. Hi ha un altre que es defineix molt malament. Quan surt Podemos surt com un gran impacte en el cas espanyol, però quan ha de definir què és el que vol, denunciar els polítics, la corrupció, l'assalt al poder, és a dir, aquella força que hi havia al carrer, nosaltres la traduirem institucionalment, és a dir, i la seva irrupció és absolutament espectacular en aquest sentit, absolutament espectacular. Quan es tradueix això en les polítiques, quines polítiques són? No? Doncs al final acaben sent un retorn a un altre somni, el del pacte social, que no és un mal somni, val a dir, és a dir, el del pacte social, de les polítiques de l'estat de benestar, les polítiques socialdemòcrates, i de fet s'està intentant en aquest sentit, però tampoc no és un horitzó, perquè allò també va desaparèixer en algun moment. O sigui, no sembla un gran horitzó. La gran avantatge que té en aquest cas el tema de la independència de Catalunya, però els altres horitzons d'esperança, la gran avantatge que té és que ofereix un horitzó d'esperança aparentment clar. Després si entrem en matèria, aparentment clar, perquè és un canvi de sistema. Un canvi del sistema capitalista? No. Però, bueno, com no podem canviar el sistema capitalista, pues hacemos un estat, no? Però ofereix un horitzó. O sigui, no, hi haurà un nou estat. No? Els altres diuen, intentarem fer polítiques socialdemòcrates. Els altres diuen, farem neoliberalisme. Els diuen, no, nosaltres farem un estat. I de fet aquest estat serà un instrument que ho solucionarà tot, no? És a dir, és la gran força que té com a imatge. Després si entréssim en el detall jo diria que no és tan fàcil, però tal. Jo de tot això, de tot, bueno, cadascú té els seus valors, jo tinc les meves apostes, no són les neoliberals, ja us ho dic ara, però de tot això jo què diria, i per això i ara acabo, aquesta imatge de que cada fase és la fase final és una imatge que pot generar molta força perquè genera molta esperança de solució immediata, però també pot generar molta frustració. És a dir, també pot generar moviments de frustració. I jo crec que sense aconseguir l'èxit final, en cap dels casos, bueno, si es aconsegueix en un cas fantàstic, sense aconseguir l'èxit final en cap dels casos, totes les lluites són necessàries, perquè el món seria pitjor si no. És a dir, igual no guanyes immediatament, però totes les lluites són necessàries, perquè entre altres coses el món seria pitjor, i perquè entre altres coses jo crec que estem en una gran fase de mutació, que és el que està definint aquesta crisi, no? I aquesta crisi de fons, ja que us explicava. Per mi aquesta crisi s'ha comparat molt amb la crisi del crac del 29, no? I bueno, és evident per què, una crisi financera, hi ha diferències, al crac del 29 hi havia especuladors financers que saltaven per la finestra a Wall Street, en aquest cas no ha saltat ningú per la finestra, és per exemple una diferència que no. Aquesta seria, perdoneu, però en realitat hi ha una altra crisi que per mi és molt més similar per la profunditat, que és la primera gran crisi del capitalisme, que és la que es viu de 1873 a 1894. Són 21 anys de crisi, que es diu aviat, 21 anys de crisi, però que en realitat no és una crisi, és una grandíssima mutació del sistema. En aquesta grandíssima mutació del sistema és quan neixen els sindicats de masses moderns. Els debats d'aquell moment són impressionants perquè s'assemblen molt als actuals, és a dir, es produeixen debats entre bàsicament tres grans sectors i no els pots atrapar ideològicament. A vegades la ideologia pot enganyar amb això. Hi ha un sector que aposta clarament per la desconnexió del sistema, i és la gran implementació del cooperativisme. La idea de, bueno, això no funciona, creem, i això és un debat que actualment l'estem vivint una altra vegada, no potser en aquella forma del final del segle XIX, però és creem cooperatives, creem la nostra pròpia economia i ens anem desconnectant d'aquest sistema perquè no serveix. Creem el nou món dins del vell món, anem fent progressivament. Hi ha un altre sector que diu assaltar los cielos, insurrecció, assaltem el poder i canviem-ho radicalment.
No, jo ara no, estava parlant del 19 i no estava fent una relació tan directa. Després, si voleu, el debat ho parlem. No, jo crec que la CUP està, el seu discurs al final és més el cooperativisme i tot això, crec. No, un representant, per exemple, en principi, un representant en aquells moments d'això era Blanqui. Blanqui no el coneix ni Déu, tothom coneix a Marx, Bakunin, bueno, igual tampoc ningú coneix a Marx i Bakunin, però en principi són més coneguts Marx i Bakunin que Blanqui. I Blanqui és el gran revolucionari del segle XIX, no el coneix ningú perquè Blanqui no escrivia pràcticament, perquè es va passar més anys de la seva vida a la presó que lliure, i perquè entre les polèmiques que sempre hi havia entre anarquistes i comunistes, Blanqui deia: vosaltres sempre esteu discutint com és i ha de ser l'altra banda del riu, i ho important és travessar el riu, i després ja veurem com és aquesta voluntat de saltar los cielos. Però Blanqui té un èxit brutal, que és la Comuna de París, i de la Comuna de París ens ve la lletra de la Internacional, ens ve la primera experiència de democràcia radical, és a dir, un èxit brutal que és un fracàs radical també, perquè acaben tots fusellats, però és la primera gran. Ja en Proudhon representaria, per això s'ha dit que no és ideològic, Bakunin seria insurreccionalista i en canvi Proudhon diria que no, que s'han de fer caixes, mutualismes i cooperatives, vull dir que no és tan ideològic. I al tercer sector hi hauria aquells que deien no s'han de crear grans organitzacions de masses, ens hem de poder organitzar tots en grans organitzacions que intervinguin sobre la realitat per poder-la transformar. Aquell és un debat que tots els que el protagonitzen, i no només és un debat teòric, és un debat pràctic, tots els que el protagonitzen en realitat, bueno, tots, evidentment, quan fan aquests debats tothom diu que la solució millor és la meva, però que la gent no sabrà quina és la solució de veritat fins al final del període. Fins al final del període en realitat no saps el que triomfa, i en realitat tampoc al final tot triomfa una mica experimentant i tot acaba funcionant. Després hi entraria més perquè em fotria un rotllazo aquí ja d'història una miqueta passat de voltes, però que jo crec que el que estem vivint és aquest període. És un període d'experimentació, és un període d'un fort debat sobre diferents opcions, un període en el qual jo crec que cap de les opcions en realitat tindrà raó, i que fins al final del mateix no sabrem què és el que funciona o no funciona. I ja està, gràcies.